meridionals, així teníem una paret de terra que semblava que era islàmica, en fi, moltes tècniques constructives que ja ens estaven dient que el castell era molt més complicat que no simplement un castell, només una torreta, era molt més complicat tot això. Endavant. I sobretot també apareixien coses que la gent no sabia ben bé què era, igual li sona aquesta cosa que era la cova que n'hi havia del castell, això és la cisterna del castell. Això era, encara que no parega, el cor del castell, perquè un castell sense cisterna és un castell sense aigua, i sense aigua no funciona, no pot aguantar un setge. Això era el que era el més important del castell, el que tots tenien que mantenir, de manera que sempre el castell tinguera un aprovisionament d'aigua, perquè no n'hi ha fons. Ara veurem com va quedar després de l'excavació. Doncs tot això es començava a acostar al castell. Però no sols el castellet ens interessava com a construcció solitària, perquè el castell, per entendre'l, tenim que saber com funciona al voltant de tot això. I així tenim, per exemple, tots aquests punts que veuen així són el resultat de les prospeccions que ha fet Rosa Albiach, la directora d'excavacions de la Carència, i que havia identificat que, a més del castell, n'hi havia una sèrie de llocs que tenien materials d'època andalusina, en la qual cosa ens parla que el castell, d'origen musulmà, ja funcionava envoltat per tota una població a la que servia i de la que